vam intentar en tot moment que hi haguessin representacions, diguem, de diferents llenguatges artístics, intentar també que hi hagués una paritat, no?, entre els artistes i sobretot també distribuïts pel territori. I a partir d'aquí, doncs, que va primar de tota manera, és a dir, tenint en compte això està molt bé tenir en compte, però el que va primar, en definitiva, va ser la qualitat dels treballs, que en general va ser bastant alta, diguem, no? És a dir, es notava encara que hi havia una certa tendència pel que fa al tipus d'obres que es podien haver presentat en altres convocatòries quan el concurs, quan la Biennal estava plantejada en uns altres termes, es veia molt bé quines eren les obres que arribaven a través d'aquesta via, però després s'obria a tot un altre, diguem, registre, que va ser el que realment per nosaltres era especialment rellevant, no?, i el que finalment va acabar sent seleccionat. Jo soc un artista visual bastant polivalent, em dedico sobretot, vinc de la pintura, però faig sobretot cine experimental, escenografies per teatre, videoescenografies, treballo molt en vídeo, però de fet abarco totes les disciplines de la imatge. Entenc la representació com una fantasmagoria moltes vegades, per mi té un caràcter espectral tota la representació. Llavors incideixo una mica en aquest plantejament de què és una imatge com a espectre i com la mirada de l'espectador incideix en la pròpia comprensió de la imatge, com les imatges es presenten en una escena, com la imatge se superposa a la mateixa realitat, de fet.